experiències importants, fer coses dia rere dia, pensant o no en l'endemà. Cada hora i dia, cada mes i any, no importa el lloc, ja que el món és gran. És una sort tant si tu fas feliç com si és frustrant. Ningú de nosaltres tria on, ningú de nosaltres tria quan, i no escolliren tampoc com, i arribaren per atzar. En ganes viure és tot un tresor, cal fruir-ho tot és brasa sa mort. Només un pic i a vegades tan curt, i sempre sap a poc. Viures enfrontats a sa sort, tenir valor tot i sa por. Viure no perdre l'esperança, no mai, per gran que sigui sa recança. Viure és mantenir una actitud al mig de sa incertitud. No esperar massa d'altri i fer-ho un mateix, i molt sovint dubtar profundament, i viure és gaudir per igual, pescant la mà i sa ciutat, tant des verger com des desert, tant de l'estiu com de l'hivern. Sa infantesa i sa joventut, sa maduresa i sa senectut, tots són bon temps per viure en plenitud. Ella, ell, jo i tu.